Hola, sóc la Ramona Soler i m'han demanat que us faci algunes recomanacions. Com anem de cara a Nadal, he triat alguns llibres juvenils que també ens agraden als que ja no som tan joves. He triat l'Àngel Burgas, aquest llibre en concret, Noel et busca, que és sobre un noi que es desperta en un hospital que no sap què li ha passat ni qui és, quasi, i ho haurà d'anar descobrint. És un llibre que s'ha llegit molt, que agrada molt, que les meves filles és dels llibres preferits de les meves filles, i del mateix autor, publicat, aquest ja fa un temps que està publicat, publicat de més a prop, Tots estimem l'Emma. Crec que seran dues recomanacions, dues novel·les que si les regaleu són molt encertades. Aquests ja fa un temps que estan publicats i que tenen molt èxit, i l'editorial Llibres del Delicte acaba de començar una nova col·lecció de llibres juvenils, misteris, amb un institut, un jugador de futbol que li ha passat alguna cosa, generen molts secrets, nois i noies plens de secrets. El primer és Entre nosaltres, d'Aina Uix, i el segon és Toni Cotet i Macià, l'autor, i són Il·lusions trencades. Són els dos llibres que enceten la col·lecció, que segur que tindrem molts més llibres, però que està molt bé que també la novel·la criminal i de misteri tingui un apartat pels més joves. Llavors, jo crec que qualsevol d'aquestes recomanacions són molt encertades perquè les regaleu a aquestes festes, que espero que tingueu molt, molt bones festes, diferents, però que estigueu bé i cuideu-vos molt. Adeu.